telefonada. Hola, que sóc Robert. Me fa molt de mal la panxa i no podré anar a concursar. Li cedisc el meu lloc a Paco. Adéu. Millora, Robert. Ah, que tenim a Antònia amb el doctor. Endavant, Antònia. Bona vesprada, doctor John. Bona vesprada. Ens podries explicar què l'ha passat a Robert? Clar que sí, molt fàcil. Tot és provocat per un afartat de xurros. La seva ingesta excessiva provoca inflamacions en estas coses que no sé què són. Vamos, que se va para abajo. Moltes gràcies, doctor. De res. Comencem. Quina prova tens preparada per a nosaltres, Wally? Com podem observar, hem recreat perfectament una classe de l'escola Lleis Concretes. En aquesta prova hauran d'endevinar a quin mestre o mestra està gritant. Bon dia, xics. David, la motxilla! Me'n porta aquí i fem lectura. El teu? Marc, León, anem. Incorrecte, rebot. És possible que siga Marta? Bon dia, xics. David, la motxilla! I què? No n'ha llegit? Xics, una fila i cap a baix. Què? Ala, tu no baixes. Per què? Per noob. És Vicent? Bon dia. Què faig una cosa així? Vinga, va, recolzetes i a la fila, vinga, que baixem. Incorrecte, rebot. És el crack de Quique. No fa falta que agafem res. Què? Tu no vens? Per què? Per no. Hello, books and notebooks, please. És molt fàcil, Estefania. Hello, books and notebooks, please. Però encara queden dues proves. Judit. Hola, en aquesta prova hauré d'endevinar la cançó que t'aregen els nostres companys. Pareu bé les orelles. Endavant. Oro, plata, sin sol, el gente oído llamar, remontada, es capaz de ser dos. Todo. A veure si teniu més sort en la segona cançó. Tu has tretado una chiqueta, solitud
completa, estreta, i la seva dreta, la seva tauleta, i a la seta. Anem a per la tercera i última cançó. I el flora, xim-pum, traca-tra. Anem a sobre, xim-pum, traca-tra. Volaré amb rec, volaré amb rec, te volaré amb. Publicitat. Teniu preparat el vostre equip magdalenero? Una brusa negra i les ulleres de sol, un saquet, un mocadoret verd, una gorra i la canya amb la cinta. I el més important, la boleta! La boleta! La boleta! La boleta! La boleta! Ja tornem a estar així. Seguim en el rotllo. Hola, el rotllo d'avui va dedicat a la Magdalena. Comença amb la B, animal que apareix al mig de la plaça. Pou? Amb la C, acte de dijous en el que el protagonista és el confeti i els menuts. Cos multicolor. Amb la D, instrument de vent típic a la nostra terra. Dolçaina. Amb la F, recinte on es col·loquen les atraccions. Fira. Amb la G, monument il·luminat que es planta als carrers de Castelló. Falla. La resposta correcta era Gallana. Amb la L, patrona de les festes de la ciutat. Lledó. Amb l'M, esclat de llum i soroll. Pum, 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 maqueta. No sabem si ha entrat dins de temps. Anem a consultar-ho. Fora de temps. Amb l'Ena, quan ja és fos, Salsa Teatre ens presenta el seu espectacle en Nit màgica. Amb la P, acte inaugural de les festes de la Magdalena. Pedagog. Amb la R, pujada a l'ermita. Romeria. Amb la T, instrument que sol acompanyar a la dolçaina. Tabalet o tabal? Amb la B baixa, Magdalena. Vitol. El resultat final és empat. Què esperàveu? Som un col·le. Au, cacau.